Aquest vídeo correspon a la versió senzilla del control del Bluetooth del semàfor, i dic senzilla perquè el teniu fet amb el Bluetooth Terminal, que és aquest programa que havíem baixat en un anterior vídeo, d'acord? Vigileu que sigui el mateix que indico jo en el Word, perquè n'he provat d'altres, no van tan fins, i els que van bé hi ha anuncis pel mig. En canvi aquest és un terminal com el port sèrie i no té més problemes, d'acord? Bé, recordeu, hauríeu d'anar al desplegable, que si tinguéssiu més vinculats doncs hauríeu de buscar el HC05, aquí el tenim, i un cop amb l'Arduino muntat, el programa fet, i el LED fent pampallugues seguides, connectem, i ja ens dirà aquí baix, quan pugui connectar-se, aquí ho tenim, connectat, i ara l'únic que hem de fer és el que havíem dit al programa. Doncs jo clico aquí, vaig als números, i li dic, per exemple, 1, que vam dir que seria el vermell, i envio. I un cop arriba, veieu com s'encén el LED vermell. Que jo vull el verd, doncs el verd ho torno a enviar i automàticament es para el vermell, recordeu que si no és el número s'ha de parar, i passa el verd. Que no en vull cap, doncs el 0, i s'apaga. Que vull el groc, doncs el groc. Que vull una altra vegada, no sé, el vermell, doncs envio el vermell. Fixeu-vos que és així de fàcil. Per això us dic que aquesta aplicació és molt senzilla, no s'ha de fer res. Sí que és veritat que no és tan visual com les que després veurem en un altre vídeo amb l'App Inventor, però evidentment no has de fer res, no has de fer cap tipus de programa, i l'únic que fas és simplement controlar el semàfor. Aquí, si voleu, doncs el verd, per exemple, doncs verd. Que ja hem acabat, doncs ho vull acabar bé, marco el 0 i l'envio, i aquí, com veieu, us va sortint tots els números que hem anat clicant. Això és tot.